Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. Guardiola, millor entrenador del món. És la segona vegada que la Federació Internacional d'Història i Estadística del Futbol li atorga aquest títol. L'entrenador del Futbol Club Barcelona, Josep Guardiola, ha estat elegit per segona vegada millor entrenador del món, segons l'enquesta anual de la Federació Internacional d'Història i Estadística del Futbol. El tècnic del Barça, que ja va rebre aquest títol honorífic el 2009, ha obtingut 201 punts en la votació d'una vuitantena d'experts de tot el món. El segon entrenador més ben classificat a la llista, a gairebé 100 punts de distància, és el portuguès José Mourinho, amb 112. Sir Alex Ferguson, tècnic del Manchester United, és tercer amb 107 punts. La federació es va instituir el 1984 a Leipzig, Alemanya, per iniciativa de l'alemany Alfred Poge, que actualment ocupa la presidència de la institució, i del suís Helmut Kasser, amb la finalitat d'establir una documentació cronològica, estadística i científica del futbol a escala mundial i determinar els rècords mundials en totes les àrees d'aquest esport d'acord amb els principis de la FIFA. Actualment té la seu a Bonn, Alemanya.